La Garriga començarà treballant un pla estratègic per definir el futur del poble. Així ho han explicat els tres regidors d'acord que comparteixen govern amb 7 regidors més de Convergència i Unió durant el balanç que han fet a l'equador de la legislatura. Després de 2 anys de reestructuració i d'impuls de nous projectes, ara es volen centrar en definir com ha de ser la Garriga del futur. Aquests 2 primers anys els hauríem de resumir com els anys de intentar fer neteja, intentar organitzar l'equip de treball, intentar posar les eines perquè les coses vagin al ritme que pertoca, per tenir per endavant 2 anys per pensar com volem la Garriga, és a dir, fer urbanisme, realment, planejament. Hem de col·locar la Garriga en un lloc preeminent a nivell comarcal i a nivell nacional, i això només s'aconseguirà fent-ho, no treballant només el dia a dia, sinó també planificant-ho. Per fer-ho a la tardor començaran tallers i trobades ciutadanes. En aquest mateix sentit, el regidor de Patrimoni i Cultura, Albert Benzacrí, ha destacat la necessitat de començar a pensar quin ús se li ha de donar a la fàbrica de Can Luna, que passarà a ser de l'Ajuntament a final d'aquest any. Quines necessitats del món cultural, del món associatiu de la Garriga, pot cobrir aquest espai que inicialment tot fa preveure que estigui, almenys entre parèntesis o en desús, un lapse de temps que creiem que hauria de ser prudencial. Respecte a la feina feta durant aquests 2 darrers anys, Acord ha destacat el compromís en l'eix social, on no hi ha hagut retallades i on s'han creat uns plans d'ocupació per a 24 persones. Acord també ha reafirmat la seva implicació amb la situació nacional i en defensa de la independència de Catalunya.